How and when did Sitges first become a gay village? Well, for me, it all started with this man, Santiago Rusiñol, way back in the early 1900s. Hi havia llibertat, per tant, cada un que s'expressés amb la forma que cregués millor i que pogués. Homes amb dones, dones amb homes, homes amb homes, dones amb dones, cada un que fes, que era un cau de llibertat.